Bueno, amics, bon dia. Bon dia. Aviam, comença una nova edició ciclista de primavera amb l'amic Joan. Viurem grans aventures. Estem a punt de començar. Cap on anirem, Joan? Avui, ara estem aquí a l'Ermita de la Salut, vale? El nostre punt de partida emblemàtic, com sempre. El Lluís, que està com una cabra. Vale. Vale, doncs mira, baixarem cap a baix al pont de Vilomara, per aquí, per aquest camí que hi ha aquí que travessa l'autopista, i anirem a baix cap al riu. Sortirem allà a la central, a la curva de la central del pont de Vilomara, i llavors cap al pont de Vilomara i cap a direcció, per la riera de Santa Creu, a veure si podem arribar a l'ermita de Santa Creu de Palou. Això és terme municipal de Mura. I llavors baixar anar a visitar el Farell, una masia d'aquestes importants de la zona, i cap al pont de Vilomara, que jo em quedaré allà, vale? Avui hem de fer la mona. A veure, com fem la mona? Va, fer la mona. Avui farem la mona. Molt bé, doncs vinga, va. Ara aprofitem que després estarem fets vistos. Va, molt bé, vinga, va. Va, des de l'Ermita de la Salut de la Vila d'Ordis, en directe, la primavera al Bages. No cal anar més lluny. No cal. Comencem, avui és l'inici, comencem de nou a fer el bateig del biciclista. Sí, perquè aquí ens havien tret l'aixeta fa uns dies. Ostres, sí. Ostres, sí. Sí. Veieu com és el dia de la mona? Va, anem que no sortirem ni d'aquí, ni del terme municipal de Viladordis aquest pas. Bueno, des de Viladordis, retransmissió en directe, tanquem la transmissió, vale? Adéu. Bueno, amics, ja estem encaminats cap a, com es deia, aquella ermita? Santa Creu de Palou. Per anar a Santa Creu de Palou. El Joan sap molt bé per on s'hi va i diu que hem de travessar la riera 5 vegades. Sí. Ja hem atravessat una, ara ho travessarem 4 vegades més. Vale. I després donarem la volta circular i ara tirarem per aquest camí d'aquí baix i després baixarem per aquest d'aquí, si tot va bé. Ok? I amb aquesta pau se senten les abelles, No hi ha ni mica d'aigua, No hi ha ni mica d'aigua. Està tot sec, Sí, Vale? Doncs vinga, va. Viu la primavera al Bages. Hòstia, Joan! Clar. Mireu com se'n parla. Hòstia, quina gran dureta. Sant Jaume de Llorenç. Vete a Sant Jaume de Llorenç. Amor d'un vell tresor fet d'os i carn. Em robes fent cançons al teu costat. Bueno, amics, estem al peu de la casa del Farell. Mireu quins llocs, mireu quina cosa tan prèstega. I aquí baix tenim la riera de Santa Creu. I ara continuem la ruta per veure si aconseguim el gran repte d'arribar a l'ermita de Santa Creu de Palou. Esperem que ens en sortim, Joan. Això està xupat, això. Va. Vinga, va. Continuem camí? Va, continuem el camí. Vinga, va, continua. Si sents el pas del temps, tu viuràs una vida en goig. Si sents cantar els ocells. Bueno, amics, estem al peu de l'ermita de Santa Creu de Palou. Ens ha costat molt arribar fins aquí. I ara el camí està tallat, hem hagut de lligar les bicicletes. L'ermita està per aquí dintre. Sí. És una ermita, diu Joan, que és lombarda. Ara t'ho explicaré. Serà impressionant. Ara agafem un petit corriolet aquí a peu i anirem pujant amunt. Ostres, ens esperen moments ancestrals. Ui.
una vida Ja es veu. si sents el pas. Tira. Impressionant. Tu viuràs una vida amb goig si sents cantar els ocells. Tu viuràs una vida amb goig si sents el cantar. Som caminants, naveguem Espera, que paro. pel món. Som amor innocent, ressonant des Tira. Tota l'ancestral ermita de Santa Creu de Palou. Santa Creu de Baló. Tira, a veure. Si podem arribar a dalt. Esquerra, va. Que maco, que maco. Vinga. Uita. Una porta. Hòstia, que maco, impressionant. Guaita, el terreny no ha cedit ni un pèl, les parets estan intactes de dretes, Aquí hi ha un petit camí, Hòstia, guaita, Aquí hi ha un petit camí. deu venir de per allà on això està clar. Uita. Hòstia, ho hem aconseguit. Ha valgut la pena. Bé, anem a l'absis. Això està tot molt emmerdat, like leaves fall into the forest floor, or waves crashing on the ocean shore, like clouds flying through the autumn sky. There seemed to be an Tot el endless farell allà dalt. Hòstia. What the hell are you looking for? She must have seen that I was lost. I knew I had to make her believe that I needed her and she needed me. Trust me, baby, it'll be just fine. Come and lay in these arms of mine. Together we are gonna rule the world. From now on you're my special girl. She said, take a really good look at me. I pity before, so don't fuck with me. Now hold me tight in those arms of yours, 'cause all I need is a little love. Trust me, baby, it'll be just fine. Come and lay in these arms of mine. Together we are gonna rule the world. From now on you're my special girl. All this time I've been looking for a girl like you to take me down. You were nowhere to be found. You were nowhere to be found. So I opened my heart and I tried my luck. I was just fooling around. I swear those days are over now. Trust me, baby, it'll be just fine. Come and lay in these arms of mine. Together we are gonna rule the world. From now on you're my special girl. From now on you're my special girl. From now on you're my special girl.
Ostres, això, Joan, no té preu, un plàtan en aquell lloc, a la masia del Farell, que només uns pocs privilegiats poden arribar fins aquí, Sí, Un plàtan. Està reformat, això, Que si no, hi hagués caigut. Oh, que bé. Què graves? Està gravant. I ara una mica d'aigua amb llimona. Per les vitamines. Hòstia, però això és autèntic turisme de qualitat, El més emblemàtic de Catalunya, podríem dir, I ara en fotrem la mona, evidentment. Clar, bueno, una mica de vida com tothom també s'ha de fer després, esclar. Clar, home, esclar, si no tampoc podem ara primar-nos i semblar... No, home, hem de fer una mica com tothom. Bueno, amics. Va. Des del Farell i Santa Creu de Palou, viu la primavera al Bages, amb alegria, va. Amb alegria. I wish I could bite my tongue, fall asleep, no damage done. Keep the peace in the dark. I wish I could, but I know I can't. Next to you, the light stays on. Next to you, but miles apart. Oh, to break the spell of a lonely heart. I wish I could, but I know I can't. Oh, I wish that we were still lovers. I wish that we were still friends. Bueno, amics, què, Joan? Donem l'excursió per acabada des d'aquí, perquè ara hem d'anar de cara a l'Ideia. Sí, que tenim dinar de mona. Vale. Bueno, doncs, guiteu, el Farell és dol marxar d'aquí, que sí, que fa una cosa, però... Sí, més fa un dia esplèndid. És un moment esplèndid. El Puig-Gil aquí. Ens hem de reincorporar a la civilització al nostre dia a dia. Doncs res. Menjar la mona a casa, evidentment. Tirarem tot aquest camí avall fins al pont de Viumara i res. I tornarem a fer alguna cosa més, I tant que sí. Ha valgut la pena, Ha valgut la pena, ha sigut esplèndid. Molt bé. Doncs vinga, va. Va. Des del Farell, viu la primavera al Bages. I need to get back to the start. Well, I wish I could, but I know I can't. Each of us has a heart to answer for. I wish I could, but I know I can't. Well, I wish that we were still lovers. I wish that we were still friends. I know I messed up at the finish. I need to get back to the start. Oh, I wish I could. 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 But I know I can't. Well, I wish I could, but I know I can't.